Aquesta és l'església de Sant Llorenç, la qual ha set 2 vegades seu catedralícia de Lleida i és considerada l'església més important després de la Seu Vella. La seva construcció és d'estil romànic i va començar al segle XIII, però, degut a la seva tardança, ha estat reformada durant els segles XIV i XV. Ara, a conseqüència, 2 de les seves 3 naus són d'estil gòtic, conservant la nau central, la més antiga, que és d'estil romànic. A més, un dels seus constructors en va ser Pere de Coma, el mestre constructor de la Seu Vella. El més important que conté Sant Llorenç és el sepulcre de Ramon de Tàrrega, un important frare i filòsof del segle XIV que va ser condemnat per heretgia. Ara visitarem el restaurant Els Trulls. Aquí podem trobar el millor menjar català del mercat. Ofereix un menú molt variat i la seva gran especialitat i patrimoni català, els cargols.